Les activitats per commemorar el Dia Internacional de la Dona a Banyoles s'han allargat durant tot el cap de setmana. La xarxa feminista del Pla de l'Estany i l'Ajuntament han organitzat prop d'una quinzena d'activitats per reivindicar aquesta diada. La pluja va obligar a traslladar les propostes fins al gimnàs de l'escola Valdir i Reixac, però es van poder dur a terme sense més entrebancs. Després de les lectures dels manifestos del mateix divendres 8 de març, el dissabte es va reservar per activitats culturals reivindicatives i de caire més familiar. Així doncs, la jornada va començar amb el programa de ràdio Històries d'aquí, emès en directe des de l'escola, i l'obertura del vermut amb la barra organitzada per La Porta del Món. Al matí va continuar amb el concert del cor de l'Ateneu Obert de la Dona i la música folktrònica de DJ Amama. La jornada es va completar amb macrojocs de fusta pels més petits i un racó de contes i llibres, tallers i parades de productes de diferents entitats. Les activitats reivindicatives del Dia de la Dona encara continuaran el cap de setmana vinent amb un taller d'empoderament femení i defensa feminista i la jornada Avui parlem nosaltres per donar veu a dones que tenen cura de familiars neurodivergents. Tota la programació es pot consultar a través de les xarxes socials de la xarxa feminista del Pla de l'Estany.